Durant tot l'any, però sobretot a l'estiu, quan el sol pica més, cal protegir bé els ulls de la radiació solar. Com passa amb les ulleres graduades, de muntures n'hi ha per triar i remenar. Clàssiques d'última moda, de colors retro extremades, tothom acaba trobant la seva ullera. Però més que la muntura, on cal posar més atenció en les ulleres de sol és en el vidre. I aquí ja no es tracta d'un tema estètic, sinó funcional. Cada tipus de vidre té unes propietats diferents i l'haurem de triar en funció de l'ús que haguem de fer de les ulleres de sol. És molt important. O sigui, tot el que és la radiació ultraviolada ens afecta molt al nostre ull. En general, al nostre cos, la nostra pell l'han de protegir, els nostres ulls també. Tota aquesta radiació que pot estar arribant, si no tenim una ullera que estigui certificat que té un filtre, podria ser molt perjudicial, ja que augmenta el diàmetre de la pupil·la al no entrar molta llum visible, però sí que deixa passar l'ultraviolat. I això ens afectaria doncs, a nivell de possibles cataractes, degeneracions a la màcula, enfermetats a la còrnia també. Els vidres més versàtils són els de color gris perquè alteren poc la percepció dels colors i redueixen la fatiga ocular. Són les més indicades per conduir. També són molt habituals els vidres marrons, recomanables per fer esport a l'aire lliure i per les persones que han estat operades de cataractes o cirurgia refractiva. No alteren la percepció dels colors i redueix el cansament visual. Pels esports nàutics i l'hivern, el millor vidre és el verd, que redueix la lluminositat sense afectar la claredat de la visió. I les taronja només es recomanen per a dies de cel ennuvolat, boira o poca llum i, per tant, no són aptes per a ús solar. Les de vidre blau no són indicades per conduir perquè canvien la percepció dels colors. Els professionals de l'òptica ens aconsellaran del millor vidre per a les necessitats de cadascú.